Hola, com esteu? Soc la Sílvia Guant, d'aquí d'Entrenament en Femení. Soc la creadora del programa Entrenament en Femení a Girona, on només entrenem les dones tenint en compte qualsevol moment, qualsevol etapa de la seva vida, des del postpart, durant tot el seu cicle menstrual, inclús quan no hi ha cicle menstrual durant la menopausa. Per què us explico tot això? Perquè avui, al programa d'avui, parlarem de l'exercici de força, la importància que té treballar la musculatura. Segur que ja ho sents perquè està sense per tot arreu, que és com una miqueta de moda, però no és que sigui de moda, és que els estudis ens han dit, la ciència ha dit que ens demostra que l'entrenament de força millora la teva qualitat de vida. De quina manera? Protegeix els ossos, protegeix i vigila que la densitat òssia es mantingui òptima. Inclús quan ja tens davallada d'hormones, fa que aquesta davallada òssia sigui molt més lenta. Millora la mobilitat, millora la teva capacitat de funcionar, de moure't, ets molt més capaç. Una cosa molt important també és que també millora la qualitat dels teixits articulars i, evidentment, l'estabilitat, entre molts altres beneficis. Per què us explico això? Perquè avui farem un exercici, dos exercicis, un del tren superior i un del tren inferior, que pots fer a casa. Et serà molt fàcil, només necessites una manuella o un pes petit i un pes molt més gran per treballar les cames. Estàs preparada? Molt bé, doncs necessites un pes. Quin pes? Jo mouré avui 3 quilets. Quin és el teu pes? És aquell que et costi una mica. Necessites que pesi, necessita que et costi una mica, d'acord? Una bona alineació, els peus separats, mirant cap a una paret, i recolzarem el braç ben estirat. El braç caigut. I hem de mantenir l'esquena, la columna, des del cap fins a la cua, molt allargada, però no rígida. Una vegada estàs en aquesta posició, puges i baixes el braç. El colze s'enlaira i se'n va cap enrere, molt enganxat en el teu cos. És un rem. Quan fem aquest moviment, notaràs que l'escàpula s'acosta cap a la teva columna. I ara afegirem una extensió pels tríceps, per la part posterior dels braços. Per tant, tens un moviment combinat d'un rem i una extensió de tríceps. Quan facis aquest moviment, vigila que la teva columna, la teva esquena no s'arronsi, intenta mantenir-la recta. Quantes repeticions? 10 repeticions, per exemple, aquella que et cremi molt. I quan estiguis, canvies de costat i fas el mateix l'altre braç. Molt bé, i el següent exercici carregarem una miqueta més de pes perquè anem per les cames, les cuixes, els glutis. En aquest cas jo estic movent 10 quilets. Espatlles relaxades, puntes dels peus un xic cap enfora. I ara flexionarem, anem a fer una sentadeta. Anem a fer una sentadeta, un squat, com li vulguis dir. Flexiones les cames, els genolls sempre van cap enfora i anem a fer un squat o una sentadeta profunda. És a dir, que la teva cadera, el teu maluc, s'enfonsi i que arribi més o menys a la línia del teu genoll. Agafes aire dalt i el treus per la boca quan baixes. Saps que estàs movent el teu pes quan portes unes quantes repeticions i sents molta escalfor a les cuixes. Doncs aquí teniu 2 exercicis de treball de força muscular. Sobretot recorda els beneficis d'entrenar la força. Moltíssimes gràcies.